vespre a tots i a totes. Avui és divendres, són 29 de setembre, a les 8 del vespre, i arriba el moment, com cada any, de presentar la nova temporada de Ràdio Silenci. Jo, si fos per elles, em podria estar podrint a l'infern. En canvi, aquí, a la Terra, la indiferència no és el principal. Hem de tema dels homes, de les dones i dels animals. Com ens sentiríem si cremessin els astres amb una passió no corresposta per nosaltres? Si no pot haver-hi igual estima, si no podem sentir el mateix amor, deixeu que sigui jo qui més estima. Deixeu que sigui jo qui més estima dels dos. Aquest matí, com ens sentiríem si cremessin els astres amb una passió no corresposta per nosaltres? Si no pot haver-hi igual estima, si no podem sentir el mateix amor, deixeu que sigui jo qui més estima. Deixeu que sigui jo qui més estima dels dos. Apareixeu de morir, hauria d'aprendre a mirar cap a un cel buit i veure en l'absoluta foscor quelcom gloriós, tot i que això em costaria una mica més d'un dia o dos, una mica més d'un dia.